I el consell de la setmana és... Eines per treballar el marc normatiu. Com bé sabeu, a l'anterior tip parlàrem del marc normatiu, el conjunt de normes internes que consensues amb el teu grup amb l'objectiu que aquest tingui un millor funcionament. Vam proposar eines per crear-lo i a continuació veurem què fer en cas que el marc normatiu no funcioni i com actuar quan aquest sí funciona. 1. Com actuar quan el marc normatiu no funciona. El més important és que transformis els anomenats càstigs en conseqüències pactades entre totes i tots amb l'objectiu que sigui un aprenentatge que faciliti el reconeixement de l'error, la reparació del conflicte, la reflexió i el compromís de canvi. I com podem fer-ho? 1. Troba una conseqüència on es vegi vinculada la persona afectada. 2. Adequa la conseqüència a la importància de la falta. 3. Fes un seguiment i verifica el canvi d'actitud o actituds correctes. 4. Busca conseqüències oportunes, com per exemple aquelles que s'apliquen quan la situació està fresca per qui ha comès la falta. 2. Com actuar quan el marc normatiu sí funciona? Per treballar la gestió de conflictes, també és important reconèixer aquelles coses que sí estan funcionant en la sessió. Recorda mostrar aquest reconeixement de manera sincera, càlida, oportuna i, depenent de la situació i del teu objectiu, pots fer-ho davant dels altres integrants del grup. Un consell de gestió per una millor cohesió.